Era l'any 1882, l'any de la primera de les meves dues grans travesses pel Pirineu. Aquell estiu vaig viure el meu somni. Perdre'm pel Pirineu per preparar el gran poema, Canigó. Per escriure l'havia de trepitjar la muntanya, pujar-la, enlairar-m'hi. Per això aquella travessa, per això i perquè em captivava la muntanya. Fou llavors que se'm va revelar l'altra gran muntanya, la maleïda. Havia de ser l'altra crossa del poema, la muntanya llegendària. Volia intentar de pujar-la. Verdaguer no duia mapes, ni guies escrites. De fet, de bona part del Pallars no hi havia res de tot això. Ni tan sols les guies franceses i angleses en parlaven. Aquella tarda anava amb un pastor de Romadriu per aquesta vall de Santa Magdalena cap al proper cim, el Salòria. I ho feia per un bosc molt més feresta que no pas aquest, per un camí penós i magnífic. La batall Pineda de Sant Joan s'hi estén per cada banda de riu en cada fondalada, desplegant paisatges i vistes dignes del llapis de Rodell. Allí ningú talla els arbres. Quan se cansen de viure, s'ajauen els peus dels altres. Si cauen sobre els guiaranys, els tapen, obligant el pastor o viatger a fer una llarga marrada. La nuvolada obscura, mortalla immensa d'un gegant difunt, abriga ja l'altura, apagant d'una a una les estrelles. Més nos guia la creu, més alta que elles, en nom de Déu, amunt. Els arbeis comencen al cim i baixen com domassos verds fins al Noguera. Aquest murmureja i rondina enguilejant per aquelles prades i trona per aquells gorgs d'aigües blaves i pures com aquell cel. Oh, cel, per on encara mon cor vola. Oh, amics del cor, oh, fades d'eixarribes. Per què, d'esta garlanda entre les roses, per què hi posau la flor del no m'oblides? Mirau-lo allí entre els arbres, alçar la noble testa. De blanca se confonen ses ales amb les neus. De gel és sa corassa, de llum sa cabellera que amb la del sol barreja, mentre bramant com fera l'otorb juga sus peus. Fugiu també vosaltres, pastors i excursionistes.
El pont de neu s'atrenca, que amaga la gelera, i és la clivella on veure-la somia una rodera del carro de la mort.